Ara us explicarem la liada que ha fet en Pep Fortià avui. Avui en Pep Fortià s'ha cobert de glòria, però heavy, heavy. Pep? A veure, Pep. Tall de fuet. Confessa. No, ara no. Què ha passat aquest matí? Qui és que vol un tall de fuet? Jo no, Andreu. Què has fet aquest matí? Malafaques. Andreu, jo sí. Voler canviar els pedals en allà, que l'he hagut d'ajudar en pijama, s'ha carregat la rosca el tio, s'han hagut d'anar a Andorra a que li fessin la rosca. Bueno, després el tio no sabia ni canviar les cobertes, se li queia tot per terra, jo anava en pijama allà fent de mecànic sense esmorzar, m'ha tingut sense esmorzar fins 11:45, tio. Després no trobava les claus del cotxe. No t'he dit les claus, no t'he dit les claus, no t'he dit les claus. Les claus les tenia als pantalons que havia fet servir per entrar al cotxe, que dius, a veure, tio, en sèrio? I després què ha fet després? Què ha fet després? S'han anat el tio d'excursió. A la seva bola d'excursió, s'ha perdut. I ha anat cap a Andorra. Andorra, no, no. A veure les rous. Una altra vegada. Una altra vegada, una altra vegada anava a Andorra el tio, la mare que em va parir, tio. O sigui, avui ha sigut el top d'en Pep Fortià, eh? Vull dir que si es comença a portar així més, ja l'abandonem. El deixem aquí, el lliguem a Arfa, tio, en algun lloc i s'acabó. Oh, espero que no l'alís més avui, eh? No seria mala idea deixar-me aquí, Arfa. Sí. Vaya tela, tu. I ara anem a fotre una mica de vinillo que ha tret aquest senyor per aquí, ja ho veuràs tu. Mare meva. És Rioja del Barato, però és Rioja. Va. Dale, podem. Que guapo! És el millor d'aquesta aquesta, però va, us acompanyo. Acaba de passar l'Andreu, no? Sí, però bum! Vinga, va! Pep, deixa passar amb ell, que va més ràpid que jo. Aquí, a mi? Sí, tira. Jo? Tira, no, tranquil. Sí? És la primera vegada que la faig jo, eh? Joder, tio. Full gas, sí. Teu, eh? Full gas, eh? Ja, tio, però l'he guinyat.
Dame. Venga, va, jefe. ¿Dame? Quiero yo ahora mono, tú. No lo como, ¿eh? Tira, tira. Pues va, som-hi. No vindreu? Mira. Bueno, pel segon no té res. No té res. L'he fet a poc, més ràpid encara. Ja. Guapo, que està ahí, tio. Mola molt, eh? I avui està una mica més sec que ahir, eh? Sí. Està de puta mare. Aquest tall mola molt, eh? Ramon, sí. Més sec i més net. Sí. Les pedres. No n'hi ha pedres, que són ahir. No veia traçada ara, eh? No? M'he tallat allà a la roca. M'he tallat i he frenat massa i... No, no, si t'he vist molt bé, eh? Però clar... Ho he vist? T'has de refiar, no t'has de refiar. Com et deies? Pep. Pep, que és un petardo de saltar. No, no, sí. No, no, si t'he vist molt bé tu, però... He dit, es pot resseguir, i he frenat massa, i quan he frenat massa, ja està. Ja tot clava per tot arreu. Ja està, Pep, ja està fent. Crec que és més fàcil saltar que resseguir. Sí, sí, no, resseguir impossible, però toco. Resseguir poc a poc contra l'onada, tocava. Si vols resseguir, has d'anar per la dreta del tot, obrir-te una mica, i hi ha un pas de puta mare, que ara farem demà. Va, seguim? Sí, vinga. Perdoneu. Recorda que per aquí, aquí hi havia aquella curva de les arrels, eh? Aquesta. Ojo aquí, ojo aquí. Ojo les arrels. Espera, me paro. Ojo les arrels aquestes. Ojo les arrels. Què? Hi ha una curva dreta, és que no, una regla allà, eh? M'has vist que se m'ha anat davant, tio?
Ai. Déu-n'hi-do. M'he parat allà a ensenyar-los l'arrel. Ah, l'arrel puta que sí, era. Sí, perquè pensava, com estava? C'est mieux aujourd'hui, c'est parfait. Hein. Ouais, ça, c'est chiant. Ouais, c'est chiant beaucoup. Hein. Tu as fait la troisième, la surfer, ou non pas encore? J'ai fait hier soir. Ah, hier soir, sur la pluie, comme nous. Ouais, ouais. Pouah, c'était incroyable. Hein. Mais je pense que s'il pleut pas aujourd'hui, demain, elle va être au top. Hein. Nickel. Ouais. Normalement, comment ça qu'il a passé? Però ens faran venida per allà. Ara pararà. Va, que pararà per nosaltres. Va, posa'ls, que para. Ja, tio, a veure. Et tinc les mans molles i els guants no pugen, tio. Si relaxeu-vos una mica, cabrón. Et tinc les mans molles i els guants molls. No, posa tan sec. Els dies que ens has fotut canya pedalant, Ramon. Ja, però si avui... Els dies que em vau fer patir a la trona del rei... Però si el problema no és... El problema no és pedalar, el problema és que no vull pedalar perquè si vaig sentar tot el rato me rebentaré un altre cop. Tranquil, tio, no n'hi ha l'altre. Molt bé, molt bé. Aquest el deixarem de veure en 0 Cansat? Vinga! Que guapo, tio! Puc baixar més ràpid. Què? Ginya, no està pas malament, però ginya. Està molt bé aquest tall. Està guapo, tio. Està molt guapo, tio. És molt guapa, això de sal, en sec, és la puta hòstia. Ara que ho veu, ara sí que és tot el que hi ha, però ara no és tot el que hi ha. Ara ho fa per aquí, no? Què? Hòstia! Joder! No t'ho veig, no t'ho veig! Flow! Flow, flow! Go, go!
brutal baixada que t'has marcat, nano. Molt bé, tio. Molt bé. Boy. Guai, guai, tio. Baixadot, nano? Ui, com mola, tio. Brutal.